En un programa tan especial com este, l'últim de l'any, hem volgut parlar-vos d'això. Mireu, Mandanova ja du més o menys un any els plantons repartint-se. Ara ens explicaran un poc com ha sigut el procés d'investigació, de quina mandarina estem parlant, quines característiques, per si vos interessa. Perquè, sense cap dubte, les mandarines sense llavor poden ser una alternativa i és un exemple de mandarina sense llavor. I, a més, ho ha desenrotllat i ho ha ficat al mercat a Bassa. Si sou del sector, sabeu perfectament què és a Bassa, però igual, si no sou del sector, no ho teniu massa clar. Per això, avui ens acompanya el director tècnic d'esta agrupació de viveristes. Ell és José Cuenca. Bueno, José, hola, benvingut. Moltes gràcies. Un plaer. Igualment. A més, acabem de comentar abans d'entrar en plató que has estat molts anys en Líbia, no? Sí, correcte. He estat desenvolupant la meva labor investigadora en Líbia durant proper de 20 anys, i ha canviat. Doctor enginyer agrònom. Correcte. O sigui que eres un bon coneixedor de tot este món, no?, de la investigació. Sí, sobretot he treballat en genètica i biotecnologia de cítrics, sempre de cítrics. Un món apassionant. I això que eres molt jove. Com aquell que diu, acabaràs la carrera i entraràs a Líbia. Sí, vaig acabar la carrera ja en Líbia. Això és un luxe, eh? Tenim un institut d'investigacions de lo millor d'Europa, no? Sí, sí, sempre ha sigut un referent mundial, se pot dir. Bueno, i de director tècnic de Bassa, quant de temps durs? Pues duc ara 3 mesos. Estrenat. Sí, s'han estrenat. I què és a Bassa, José? Perquè molta gent, com estava comentant fa un moment, si és del sector i més si són citricultors, coneixen segurament a Bassa, que és una agrupació. M'has aclarit abans, no és una associació. No, a Bassa és l'agrupació de viveristes d'Agrios, S.A. És una empresa, és una S.A. que se va formar en l'any 1976 per agrupar els vivers de cítrics autoritzats que en aquella època se van autoritzar pel Ministeri per poder fer front al problema de la tristesa. O sigui, que allò ens dona l'oportunitat i vos constituireu com una empresa, perquè és S.A. Sí, sí, és una S.A. Res que voren AVA, per deixar les coses clares. No, AVA és una associació d'agricultors i nosaltres som... És una agrupació. Sí, és el nom que l'han ficat, és agrupació, és una empresa. Segur que vos ho heu preguntat moltes vegades, no? Sí, moltes. Era per deixar-ho clar. I quants sou? Quantes empreses esteu dins d'Abassa? Doncs Abassa actualment són 9 socis. Curiosament, va començar en els 9 fundadors, o sigui, els fundadors van ser 9 empreses, i actualment han anat llevant-se algunes i afegint-se unes als altres, i actualment són 9. El número màgic per a vosaltres, a Bassa. 9, per tant. De quines empreses estem parlant, perquè entenguem també la importància de quins vivers estem parlant. Per exemple, tinc quasi la relació. Són tots gestos, no? Correcte. Estem parlant de 9 dels vivers més importants de tota Espanya. Podem dir que entre els 9 socis de Bassa estan venent proper del 80% de totes les plantes de cítrics que es venen a Espanya. Tots els plantons. Sí, plantons i empels. I empels també. Gemes per empels, sí. O sigui, que és un món apassionant, el dels viveristes, que a vegades oblidem un poc, però sense cap dubte els llauradors és del que més contacte teniu, no? És una part molt important, molt important, de cara a la innovació varietal, de cara també a la sanitat, perquè hem de recalcar que tenim un programa de certificació sanitària molt important, dels més desenvolupats del món. Actualment no hi ha 3 països que estiguin duent a terme aquest tipus de programa. Tots els plantons i gemes que es venen són certificades. Això vol dir que està garantida la qualitat sanitària i també la qualitat varietal, és a dir, la identitat varietal. Sí, sí, tot certificat. No ens durem a enganyar. Tot en garanties. Correcte. Tot en garanties. I en Abassa, exactament què feu per a intentar investigar, està clar, perquè ara parlarem de Mandanova, però què més coses feu? Comercialitzeu conjuntament? Feu màrqueting conjuntament? Un poc, què feu des d'aquesta empresa o aquesta agrupació? Bueno, el que és l'empresa, com hem dit, està formada per 9 socis. Els 9 socis són empreses, això a vegades. Aleshores, cada empresa fa el seu màrqueting i, diguem, són... Per dir-ho d'alguna forma, són competència en el mercat entre ells, però estan agrupats. L'objectiu fonamental de l'agrupació és produir gemes de base per a produir camps de multiplicació, que els vivers a les seues instal·lacions produiran els plantons definitius que van al camp. És a dir, dins del programa de certificació, el material inicial ix des de Líbia i ha d'anar a un camp base.
un camp base és a bassa, en aquest cas. I a bassa produeix, multiplica aquestes gemes per milers i donar als vivers socis i altres socis i altres vivers... El que ja ha experimentat. Sí, són varietats, poden ser varietats públiques, és a dir, nosaltres tenim totes les varietats que hi ha al mercat, tenim més de 200 varietats... N'hi ha un munt, sí. ...produint-se a les nostres instal·lacions i també doncs, sempre tenim varietats, les últimes varietats, varietats molt noves i... Interessant. On estan aquestes instal·lacions? Les instal·lacions, tant les oficines com els propis vivers, estan en Alcalà de Xivert, en la província de Castelló. Bon puesto. Fa agriós, eh? Realment cal recalcar que es va crear allí, en aquell moment, en l'any 76, per una normativa del Ministeri. Sí. Es va crear en un lloc en el qual no hi havia cultiu de cítrics al redor. En el 76, clar. Correcte. Entonces, és un valle, a més, que està molt protegit i això va ser per el tema de la tristesa que comentàvem anteriorment. Sí, per protegir un poc... Clar, la tristesa és un virus que es transmet per pulgó, principalment, i d'esta forma se protegia tot el que era la producció de plantes per a que aquestes plantes que van al camp estigueren lliures de tristesa, de l'enfermetà. O sigui, que el lloc idoni, la unitat de les empreses, competència ben avinguda, i les superfícies i les instal·lacions per a donar aquest camp, fer aquestes experimentacions, i arriben varietats com aquesta, la Manda Nova. Ja m'has dit així, aquesta jo crec que és la meva, aquesta és preciosa. Com és la Manda Nova i d'on és la Manda Nova? Tu que eres doctor, enginyer agrònom, de la forma més senzilla possible, quines són les varietats que han donat a... Pues, en aquest cas, n'hi ha moltes formes, moltes estratègies d'obtindre noves varietats. En aquest cas, la Manda Nova s'ha creat per una irradiació de gemes de la varietat nova. És a dir, estem davant d'una mutació dirigida. Això què és de les gemes? Si tingués que explicar-ho a una persona com jo, que no té massa coneixement tècnic, com se fa això? És molt senzill. En poques paraules. No, la gema és el puntet d'una branqueta. Sí, el que té la branqueta ahí. Correcte, que dona lloc a tres... És el brotaor. És el brotaor. Entonces, el que s'irradia en aquest cas són aquestes gemes per a que quan brote, totes les cèl·lules de la gema es queden mutat i si se fa estable el que és la mutació, això se convertirà en una nova varietat. Se fan moltes línies noves, moltes irradiacions... I se van provant. I se proven. I es queden moltes abans de decidir la Manda Nova, abans de decidir això? Sí, dins d'aquest experiment n'hi havia moltes altres varietats potencials, no són varietats. Sí, clar, esteu experimentant i es descartaran per els motius, suposo, no sé, organolèpticament, comercialment... Sí, sobretot el que se buscava en aquest cas era l'eliminació de les llavors, perquè és un paràmetre molt, molt important. Sols això ja seria molt interessant, comparant amb la varietat original, que és la nova. En aquest cas no tenim llavor ni en Manda Nova ni en altres varietats compatibles que es cultiven al redor. I, a més, en aquest cas el que donava ser una fruta més xateta que la varietat nova. Sí, estava observant-lo, és com més xata. Sí, és més achatada. I, a més, és una varietat que és... Més taronja, no? Té un color més potent, més fort. Entra antes en coloració i entra antes un poquet que la nova en maduració i, a més, se pela prou fàcilment. Quant de temps dugueu ja? Perquè crec que un any. Un any venent planta, sí. La varietat es va importar a Espanya i en l'any 99. Se va experimentar així molts anys, va tindre alguns problemes. Crec que 10, pot ser, que estiga... Sí, correcte, 10 anys. Una dècada sencera. 10 anys ha estat experimentada així en el que són parcel·les d'experimentació d'ací, d'Espanya. I des del 2015 es va tindre la denominació i la protecció definitiva a nivell europeu. A favor de Avasa, sí, són procediments molt llargs. Molt llargs, sí. I a partir de 2015, que tinguérem la protecció definitiva, començarem a fer plantes per a poder vendre-les. Té molt de suc, no?, m'han dit. Correcte, A banda que és fàcil de pelar i tot això, però... Té un suc molt alt, té un suc... Estem parlant d'alrededor del 57-58% de suc. I organolèpticament, com és? És una varietat molt compensada, una varietat
que té un alt contingut en sucre, estem parlant de proper de 14 graus Brix, i en quant a acidesa, se pot començar a recolectar des de novembre, més o menys, depenent de les zones, i l'acidesa, lògicament, va baixant conforme passa el temps, però actualment estem parlant de que té al voltant d'un gram per litre, més o menys. I on s'està cultivant ara mateix? En quines zones està la mandanova, en comunitat? Les plantes que s'han venut, s'han venut per molts llocs d'Espanya, però principalment s'estan cultivant en la zona de la Safor, inclús en Alacant i en Múrcia, que és una zona molt important en el cultiu de nova. Entenc que si no té llavors, les circumstàncies de cultiu poden ser totes. Polinització no té, con lo cual, tot això del conflicte i tal, aquestes mandarines ajuden a evitar el problema de la polinya i tot això. Això és molt important. Pinyolar, que vaig mal. Pinyolar. Ho ha dit al revés, perdona. Això té molt a veure en el que és també el medi ambient, el cuidar del medi ambient. Sabem que la població d'abelles està disminuint. Hi ha que fer alguna cosa. Diuen que això pot ser la solució. Això és una bona solució, perquè no molesten. Les abelles, en aquest cas, no molesten perquè no van a produir una polinització. En Califòrnia, en aquests països, estan utilitzant aquest tipus de mandarines i varietats per evitar-ho, justament. Sí, sí, és un tema molt important. N'hi ha moltes lleis per a protegir les abelles i si no podem fer res en les abelles, lògicament, que és el que s'ha de fer, és tindre varietats que no tinguin. Que no tinga problema, que se pugui cultivar allí, tinguin els ruscos a prop dels cultius cítricoles. No hi ha problema. Podem tindre una mandanova i podem tindre una clementina, una clementules al costat, i ninguna de les dues tindrà. Ningú problema. Si algun llaurador està interessat, suposo que estarà informat, perquè llauradors, cítricultors, estan al dia de tot això. Però potser algú s'acaba d'enterar. Què ha de fer si està interessat en informar-se, ha de pagar un dret, què ha de fer? Sí, com bé dius, els llauradors estan molt al dia i fa una setmana farem una exposició, una presentació en la sede d'AVA. I la veritat és que va tindre bona acollida i vingueren molts a informar-se. Per als que no vingueren, jo puc fer un xicot de resum. Sí, dil-ho què ha de fer. Concretament, dirigir-se o bé a Bassa o dirigir-se a qualsevol viver soci o també a través de l'associació Asobab, que és l'empresa que gestionarà la comercialització i la producció i la comercialització de la varietat mandanova. Així n'hi ha un mail, que és info@viverosabassa.com. Correcte. Més fàcil, info@viverosabassa.com. I també el telèfon 964761168. Si busqueu en internet, segur que ràpidament hi s'abassa. I què projectes teniu de futur? Ja has vingut a presentar-me la mandanova, hem explicat què és Abassa, què feu de forma molt senzilla, on esteu, però en què vos manegeu? Perquè el sector citrícola està en procés de reinvenció després de la crisi de l'any passat. Actualment, sempre els últims anys hi ha una reconversió varietal, hi ha sempre apostant per noves varietats. La veritat és que els citricultors valencians no es rendeixen, sempre estan apostant per noves varietats i intentant entrar en el mercat. La tendència actual, igual que la mandanova que estem comentant, són varietats en les que són protegides, en les que es paga un xicot de royalty, en aquest cas. En aquest cas són 4 euros de royalty per planta. I realment és la tendència a la que va el sector. És una forma de limitar la producció de fruta, d'un cert tipus de fruta. Hi ha un gran control i després, de cara a obtindre millor preu, en la comercialització de la fruta. Doncs molta sort, i avant. Moltes gràcies. Molta sort, sempre continuant l'agrupació. Crec que és la solució de molts problemes, segur. També generarà altres, que per això esteu vosaltres ahí solventant-lo, i és un plaer conèixer-te en persona. Molt bé, igualment. Tot un doctor, enginyer agrònom, ben jove, que continua ahí ajudant, perquè fa falta treballar molt en aquestes coses. I anem a veure, perquè no sé si coneix la mandanova Patricia Ortiz, potser ja està menjada, perquè estigui segur en la presentació que tinc.